El delegat del govern a Tarragona l'any 1989, Josep Maldonado, que va viure a primera línia el procés de segregació de Salou, va ser l'encarregat enguany de donar el tret de sortida a la celebració anual amb què la capital de la Costa Daurada commemora el seu naixement com a municipi de ple dret. Presentat per l'alcalde com una persona que va atendre les necessitats i demandes dels salouencs en aquest procés, el pregoner Maldonado va posar Salou com a exemple de convivència i generositat responsable. Vosaltres vàreu començar un nou camí i ho podeu fer plegats perquè ho vau fer des del respecte i la convivència. Jo us en vull felicitar perquè heu demostrat que es poden tenir somnis i aconseguir-los, però que després, si s'és generós, no hi ha vencedors ni vençuts. Això fa que tots pugueu anar ara pel mateix camí. Abans, l'alcalde Pere Granados va voler recordar tots aquells que es van implicar en el procés de segregació i va reivindicar la tasca d'anys que ha permès el creixement en llibertat del municipi. Cada any hem de reafirmar amb orgull i hem de reflexionar al voltant d'una de les nostres grans referències històriques, perquè demostra l'admirable fortalesa i l'exemplar capacitat de lluita i d'autoestima dels saluencs i les saluenques, sempre que es té una actitud de confiança i d'esperança i es comparteixen reptes i ideals. L'acte d'inici de la Festa Major del 30 d'octubre va servir també per descobrir un mural gegant de rajoles que reprodueix dibuixos originals de la il·lustradora Pilarín Vallès. En ell, la dibuixant interpreta artísticament la història de la vila. El mural, situat a un lateral de l'Ajuntament, fa més de 12 metres de llargada i 2 d'alçada. Una traca final va tancar el ritual que dona el tret de sortida a una festa del 30 d'octubre que comptarà amb més d'una trentena d'actes.